repassa d'actualitat festera ens torna a portar a la capital de la Plana. Esta vesprada guisem al cau de la gallata guanyadora, la número 15 Sequiol. I Paco, com ens havies avançat, avui farem ximets. A veure què són i com es preparen. Pues són molt senzilles, són uns panets farcidets boníssims. Vaig a presentar-te per així a Moisès i a Víctor. Com esteu, xics? De meravella. Bé, Moisès. Molt bé. Fiques en marxa el palleret, val? Gràcies a tots perquè tenim un ambientazo així dins. El que passa és que ara estan tots callats, però antes de començar, això és que bé un t'ho rebombori, passes sempre, Te podràs queixar. Jo sempre, mira, ja m'he posat la cinteta i la insígnia així de la gallata guanyadora d'enguany de la 15 Sequiol. Ho ha dit bé, no? Ah, és que abans m'ha oblidat de dir Sequiol i que se'm maten. És broma, és broma. És que és important. Bueno, clar que sí. Anem a fer-se una volteta per Castelló perquè estem en plenes festes. Tio Víctor, se fem una volteta? És el que toca perquè tenim que començar després. Doncs vinga, el fadrí està vestit de gala a la plaça Major, al costat mateix de la Cocatedral, al costat de l'Ajuntament, i ho estem veient en imatges. Mira que guapo que està el fadrí allí vestidet de festa. Hi ha una gallata a peus mateix del... Aquesta és la número 1, no? Si no Aquesta és la nostra de l'any passat. Ah, mira, que és la guanyadora de l'any anterior, es transforma en la municipal, en la oficial. La gallata de la ciutat. Molt bé, mira, l'Ajuntament, que està superguapo. La veritat és que tenim la ciutat superengalanada, Molta gent al carrer, perquè al cap i a la fi és una festa molt de carrer. Víctor? És de carrer, sobretot. Per disfrutar-la, Per disfrutar-la. I més enguany, que fa molt bona temperatura. El Casal del Vi. Allò, per agarrar energia també, fenomenal, no l'ha vist. No has anat enguany? Doncs allí, per agarrar energia i tapetes i vi, de tot. També tenim el de la tapa i la cervesa. La veritat és que tenim moltes alternatives per a passar-ho bé a les festes de Castelló, a la Madalena. Bueno, anem a fer una coseta, Laura. Anem a fer una coseta. Agarrem un panet, Víctor, perquè el primer que hem de fer, què és per a preparar el ximet? Doncs tenim que tallar la punta al panet i es començarà a llevar-li. Vinga, va, a veure què te veig a fer. Anem ahí. Tallem ahí. I ara què hem de fer? Buidar-li la molleta? Ara és treball de dit. Pues ale, tu vas fent, tu vas fent, i mentrestant anem a donar a conèixer els ingredients, val? Perquè aquest és el primer pas que hem de fer, vale? Anem, senyores i senyors, prenguen nota, anem a necessitar per a fer els ximets el pa, prenguen nota de pinyons, ens farà falta tomaca, una miqueta de tonyina, ous durs, llet, pebrera roja, un pensament de sucre, Laura, i oli i sal. Com el primer pas ja el tenim fet, que era buidar una miqueta el pa, anem a agarrar per així la tomaqueta perquè li la donem a Moisès. Moisès, comencem a fer què? El primer de tot és el farcidet. Primer el farcidet, hi direm una miqueta de tomata. Fenomenal. Molt bé. Perfecte. Després una miqueta de tonyina. Primer que li tirem a la tomateta? Una miqueta de sucre. Anem a tallar una miqueta al foc i se mos cremarà. Vale. Per què li tires sucre? Perquè no mergui la tomata. Perquè no se faci agra. I així per una miqueta l'acidesa, no? Molt bé, perquè no sigui tan àcid. Ara, una miqueta de la tonyina. De la tonyineta, que la tenim per així. Una miqueta. Una miqueta de tonyineta. Molt bé. Bo, que bo. Això és típic de Madalena. Una miqueta de pinyons. Tu demana, Sí. Recordem, Laura, el primer, buidar una miqueta el pa. Molt bé. Llevant-li la punteta, que la reservem, no hem de llevar-la. I ara estem fent el farcidet, Una miqueta de pimentó. La tenim per així. Pebrereta roja. Quin farcidet, tu. Això fa un olor. Segur que aquest ximet recupera més d'un. Ara, un ou bullit. L'ou bullit, l'ou dur, Laura, l'hem esmicolaet. Tenim així una miqueta esmicolaet, no? L'hem esmicolat. Sí. Anem dins. Molt bé. Ara, una miqueta de sal. Posa una miqueta de sal per anar poquet a poquet això rectificant de sal, no? Molt bé. I ara això sí que necessita un xup-xup, de mitja horeta, sí. Mitja horeta, no? Mitja horeta, més o menys. Doncs mira, mentre jo vaig mostrant, no? Si et sembla, hem fet el canvi, vale? Perquè el resultat, Laura, mitja horeta després del farcidet és ixe, val? Ahí tenim el farcit. Amb això anirem farcint els panets que anem buidant. Que el tio Víctor així ha fet ja un adelantament, un abans... Vamos, a tope, Ja estan els 4. Els 4. Bueno, farem un demostre que n'hi haurà prou, no? O què? No, si farem els 4. Ah, sí, mare meua, ell vol fer els 4. Bueno, Molt bé. total, agarrem el panet, que li dona ja Moisès. Molt bé. Vale. Agarrem el farcidet. Què fem? Primer, ficarem en la punteta una miqueta de llet. Ah, per dins. Claro, Això per què? perquè la punta no estigui dura. Ah, Així la punteta estarà molleta. Molt bé. I ara fiquem el farcidet. I ara el farcidet. Sí. Dins.
O sigui que porten consell incluït, per a fer el ximet. Sí, tota una la miqueta de gent... llet per dins, Perquè això val per a qualsevol. Molt bé. pa. Aixina, la gent això no ho sap. Fenomenal. Aixina, agarrem la punteta, A veure, la punteta, en la mateixa punta que m'he fet, Claro. tapó. i tapó. Ah, Fem un tapó. mira. Ah, mira, Que el Estava xino jo sempre pensant, se té que com mitjar taparan pel tapó, això? no pel cul. Que molta gent se mitja pel cul. es menja pel tapó. Es menja sempre pel tapó. Vale, anem a fer un altre. A veure, va. L'altre... Llet per dins. Laura, Per dins. recorda't, Laura, primer Sí? lletet a dins i així la punta estarà blaneta després Blanet. quan mengem. Bueno. Vale, va, farcim. Simulet. Molt bé, Ahí, Xina. estupendo. Molt bé. molt bé, i... Ben La veritat és que és superoriginal. Ai, Com ho així són tallen, molt com ho golosos. claven per dins, El després tap. com ho El tapen. tapó. Vale, Molt bé. has vist? Laura queda superbé. Ara encara no hem acabat, perquè ara hem d'agarrar el ximet, ximet. que encara no el tenim fet. I què fem ahir? Dos tenedorets. A fer-ho ben fet, molt bé. A veure, què fem? Primer, On banyem? en llet. El banyem ben fet en llet. Uau. Molt bé. Vale? Sí. I després, correm una miqueta i en ou. A l'ou, fenomenal. Molt bé. Això aconseguirem un arrebossat xulíssim. Sí, sí. Ara reservem el plateret. Molt bé. Che, que net. Molt bé, eh? Un aplaudiment per net. Molt bé. Una miqueta. Gràcies. És que està sople, Laura, i volia jo que se notara, eh? Se notara Molt la ben fet. presència. A més, se'l Gràcies a mereixia. tots, per S'està fent molt bé. acompanyar-nos en el temps de directe. Aixina la punteta Ah, mira, de la veus? punteta. T'està dient així, Víctor, Machure. la Molt bé. punteta, la punteta. I ara? Bueno, I ara què fem? A l'oli. Mira, podries anar fent una cosa, Víctor. Ves omplint algun més, no? Què? I així per la nit en tindrem, no? O què? Vale, va. L'artista, jo. Sí, sí, l'artista és així, perquè així en l'oli és l'últim pas, no? Però quan l'oli, no, Paco? I així estarà Clar, mollet. Laura diu, quina barbaritat d'oli. Això ha de ser així, no, o què? Hombre, Moisés. no, però dona igual. No passa res. Però Tot és bo. Magdalena- Oli d'oliva de la terra. Mira, d'oliva de sí, home, fenomenal. N'hi ha molt bon d'oli, molt bo d'oli. Sobretot Ja de s'ha Viver, de raspadat, Viver, també. l'oli de Viver. Hi ha molt bo d'oli. Sí, molt Ves pegant-li la volteta i jo vaig a mostrar-te, Laura, que així darrere, durant el directe, ens han acompanyat uns ninos molt simpàtics i que van estar presents a la gallata guanyadora, la número 15, Sequiol, de l'any 1997. Veus? Estaven així. Era un castelloneño, una castellonera, veritat, pujant a la romeria, a fer la romeria. Claro, la romería de les canyes, la canyeta i la cinteta. Claro. I Mira com que xulo, que eh? és Ha que quedat van molt decidir xulo. guardar-los, mantindre-los? Pues mira, han decidit guardar-los perquè els teniu així. Per demostrar, ja van. Mos Va quedar bonica. fan A companyia. més, va guanyar quan les festes feien el 50 aniversari, si no Molt bé. m'equivoque. Sí, el Per 50 tant, aniversari, claro. Molt representativa, eixa gallata guanyadora. Bueno, Laura, el resultat final, després de fregir-los ben fregidets en l'oli, és este que tenen així. Miren quina presentació més guapa que ens han preparat. quina pinta Per a jo té. aprofitar, clar, i recordar-los com podem fer estos ximets de Castelló de la Madalena de les Gallates tan típics. Anem a necessitar pa, pinyons, tomaca, tonyina, ous durs, llet, pebrera roja, sucre per a llevar-li l'acidesa a la tomaca i oli i sal. Ja està. Ja està, Però facilet. són facilets. Facilet, Estan molt facilet. Clar, no m'estranya que agafeu energia. Digue'm, Laura, digue'm. Que estan per agarrar-los. Allargue la mà i n'agarraria un, però no puc. Sí, mira, a Laura li agradaria agarrar-ne un, eh? Bueno, què fem? A veure, atenció, perquè es menja per on hem de menjar-lo? Se menja sempre pel tapó. Pues mira, així guanya el tio Víctor perquè el té per el taponeta. Mostra-lo ahí, mostra-lo ahí. Bueno, va, anem a pegar-li el mosset, va, a veure. Però bé, Víctor. Tinc el tapó a la gola. Això està, mira. Atenció avui, eh? De categoria... Castellonera. Això que m'ha dit. Que divertit que eres, tio. Moltíssimes gràcies. Demà tindrem més cuina al nostre programa, com sempre, i és el seu, així, a la seva, Canal 9, Televisió Valenciana, en connexió amb la cuina i amb tots els plats tradicionals de la nostra comunitat. Adéu, Laura, demà més. Molt bé, adéu, Paco. Molt bo, Moltíssimes gràcies i enhorabona. La gallata seca.